fent de les galeries habituals perquè portem a les línies diferents de recerca i de, sobretot de socialització artística. Llavors, amb aquesta idea es va crear uns grups de treball aquí a Passepartout amb artistes de diferents disciplines i es fan una sèrie d'exposicions col·lectives que aquests grups es treballen conjuntament, cadascú fa la seva interpretació d'un tema que es busca, que es raona, i després s'exposa col·lectivament. La idea de fer això és introduir una sèrie de valors afegits a el que és l'art. Doncs, la idea de fer aquests grups és trobar la manera d'anar encaixant o aportant i assumint una sèrie d'iniciatives, de conceptes, de tècniques, de tot, no? Que es van doncs, intercanviant. La idea és, com deia, treballar cadascú la seva disciplina, la interpretació d'un tema que s'escull entre tots i llavors portar-ho a terme. Però sempre amb la idea de que aquesta exposició final sigui valorada conjuntament. Llavors, com veieu, aquí s'ha fet una mena com de mural que ha estat difícil de trobar la manera d'exposar-ho. També és espectacular i hem volgut també que això fos espectacular, no? la posada en escena. Un d'ells no ha pogut venir perquè és de Bilbao, és el Javier Lesaca, i ell doncs, clar, no ha pogut venir aquí. De fet, no coneixem, perquè tota la trama a nivell de grup doncs, l'hem fet a través de... Una paleta de colors una mica més lluminosa, no? I coordinar també amb els altres. Realment, per mi ha sigut una experiència molt maca. I la meva idea també, que el grup, bueno, que està posada també al grup, és que l'exposició aquesta la portem a més llocs, no? Vull dir, arribi a Samarcanda, passant per on sigui necessari. Hasta que llegui a Samarcanda. I, bueno, que jo crec que és bastant possible. Que s'ha obert algo, vull dir, les hores de feina hi són, l'hem disfrutat, bueno, penso que tots les hem disfrutat, però ara una miqueta abans de venir cap aquí, hem estat parlant amb el Joan i com que comences a veure, i veritablement hi ha molta cosa que s'obre de Samarcanda, al marge de... Jo m'he centrat molt en donar punts diferents de veure, de trajadores, de no sé què, però després llegim perquè veus com que a lo llarg, no sé, de la literatura, de no sé què, del còmic, ara a mi m'agraden molt els còmics i, per exemple, el famoso corto maltès, no?, de Hugo Pratt, hi ha un llibre que és exclusivament en Samarcanda, el corto se va a Samarcanda. S'ha necessitat crear en tots els aspectes aquesta unió, potser Orient, Occident, el present i el passat i el present que està molt, molt viu amb la meva obra, per la tècnica, pels colors, i aquest descobriment, a part de que s'hi ha pogut tantejar fa uns anys a algun país, jo personalment. L'altre ha sigut doncs, tot una ruta doncs, per, gràcies a la tecnologia que tenim actual, que és via internet, i després tornar a descobrir el món de les biblioteques, que és fantàstic. I la diferència entre la Samarcanda històrica i la Samarcanda actual? Normalment Samarcanda és una ciutat bastant... no té res que veure amb la històrica, no? Amb la que un s'imagina. Hi havia... jo crec que hi havia dues coses amb aquest tema i amb el muntatge de l'exposició. Un era el... a veure com arribava a treure alguna cosa de Samarcanda, d'un nom, que és una ciutat, i després que és el punt d'enllaç entre Orient i Occident a la Ruta de la Seda, i era que la ciutat, que és el que aquí una mica reflexa, el que era la ciutat de Samarcanda, i també el viatge que fa la Samarcanda la gent, des de Venècia, quan surt Marco Polo, i fa tot el dia que passa per Samarcanda, des de la gent de Xina i la Índia fa el viatge contrari, no? I va estar a Samarcanda. Que... Era divertida compartir amb tots aquests artistes, amb la galeria i bueno, que és per fer-ho i continuar com el Joan, com tothom viu, no? Que bueno, a disfrutar com jo ho he fet pintant. I aquest tema de Samarcanda, dic, jo no puc fer-ho, perquè jo no he estat mai allà, no puc pintar algú que no he estat, no? I bueno, vaig començar també, com diu
les biblioteques, a mirar, a llegir, i he valorat més tot el que és l'arquitectura islàmica. I això m'ha impactat. Ens ho vam passar molt bé, vam treballar molt, perquè vam passar bastant 3 dies per dir això i no, podíem treballar molt, molt ben coordinats, tot ha anat molt bé. Els dono les gràcies també als artistes per confiar en aquest espai,